Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Molt bona vesprada i benvinguts, ara sí, al camp Antoni Escuriet de Castelló, de Castelló de la Ribera. A puntet està d'arrencar el partit entre la Unió Esportiva Castellonense i el Club de Futbol Gandia, partit que és l'anada de les semifinals d'este play-off d'ascens a tercera ref, a tercera Real Federació Espanyola de Futbol. A puntet d'arrencar, arranca ara sí el partit entre el Castellonense i el Club de Futbol Gandia. Amb nosaltres avui estaran comentant també este encontre Jesús Moratal. Jesús, molt bona vesprada. I Marcos Destruc també per així amb nosaltres. Bona vesprada, Marcos. Bueno, imagina que màxima il·lusió en un play-off d'ascens per a un club de futbol Gandia que té com a objectiu claríssim estar la pròxima temporada en tercera, clar. Refrendar en el playoff o per contra es pot tirar tot per terra, no? Això és el que té les promocions, que en 2 partits t'has de jugar tota una temporada, tant com per a un equip com per a l'altre. El Castellonense també ha fet molt bona temporada, quedant segon en el seu grup, i bueno, s'ho juguen tota una carta. Marcos, tu has viscut també alguna promoció d'ascens, com es viu una situació com esta? Bueno, jo crec que és el que al final tot el jugador esperen en la seva carrera, no? Partits d'estos importants. Marcos, tu has viscut també alguna promoció d'ascens. Com es viu una situació com esta? I la motivació ahí és màxima, crec que no necessites ni una motivació extra. I bueno, pues refrendar tot el treball que s'ha fet durant la temporada i te la jugues pràcticament en 180 minuts. I tens que estar molt concentrat, no pots perdre ni... Jo he perdut fases d'ascens en 10 minuts i la veritat que és molt dolorós, així que tens que estar concentrat. Sí, he perdut més que n'he guanyat. N'has perdut en 10 minuts, però també n'has guanyat en 5 minuts. També, també. Recorde una en concret, a més. Sí, però i al final és així, en 5 minuts se't pot anar a una eliminatòria i has tirat tota la temporada. Bueno, cuidado, ataca el club de futbol Gandia, perdona, Marcos. Continua, que no ha sigut res. No, això, que tens que estar concentrat per a no perdre ni aquests 5 minuts i que no se te'n vagi en un eliminatòrio de fase d'ascens. Màxima atenció, evidentment, d'ací en l'Antoni Escuriet, en el camp de la Unió Esportiva Castellonense, en Castelló, amb un 11 del Club de Futbol Gandia, mentre es veuen en les seves pantalles les imatges, molt sorprenent, amb moltes sorpreses, amb Malone a la banda dreta, Mayó, Librines pel centre, Saugual per l'esquerra, Òscar Bertó al centre del camp, junta Gorxa, per ahir, per ara, tot amb normalitat. Les sorpreses venen dalt, Siscar titular, amb Salva Martí per la banda dreta, i els 2 titulars de la part davantera del Club de Futbol Gandia, Francesc Vidal i Ximo Martínez, que se ho ha guanyat moltíssim, sobretot en les últimes jornades, i es veu que ha convençut el tècnic Adrià Ferrandis per a tindre esta titularitat en el moment més important de tota la temporada. Un Ximo Martínez que ja saben a més que la importància que té en la seva feina constant, dia rere dia, en tot el que fa durant tota la temporada. Hem parlat llarg i estès sobre el propi Ximo Martínez. Sí, la veritat és que Ximo al principi entrava poc, però quan entrava ho va fer molt bé i això li ha donat passar per davant de futbolistes com Guerrero, que al principi apuntava com a titular i ara la veritat és que li ha guanyat, li ha minxat la tostà, com aquell que diu, no? Així és, i a més, sorprèn la suplència de Mauro Melo, que continuarem, imagina, tocat també de l'esquena. Nico Schaffer, que va perdre la titularitat fa unes setmanes. També està fora Álvaro, que semblava que també era dels més importants de l'equip. Cuidado, està centrada, en aquest cas, de Prats, que tira directament a córner Ivan Malón.
I un poc això és la situació, no? De les sorpreses també que ens hem trobat, sobretot en aquestes últimes jornades, però que li han funcionat molt bé a Adrià Ferrandis en els últims partits. Jo crec que ha sigut on millor futbol s'ha vist per part del Club de Futbol Gandia. Sí, la veritat és que sí, com més, almenys amb més intensitat, no? S'ha vist molta intensitat, bon futbol i bueno, i això s'ha fet guanyar, el que estan dient. Bueno, les baixes de Mauro, tu comentes que per lesió, però a mi me sorprèn també per exemple, la de Michael, me sorprèn la de, sí. La de Guerrero, me sorprèn la de Ayoce, que semblava que entrava en aquests últims partits com a titular i bueno, i ara s'ha quedat fora també. Però bueno, hem parlat al llarg de tota la temporada que el Club de Futbol Gandia té un fondo de banqueta molt gran i qualsevol sí. Pot jugar i per tant ara mateix està demostrant-se, no? Efectivament, estan demostrant entre tots que dona igual que jugui. Parlava abans de començar la connexió precisament amb Mike, preguntant-li, bueno, no deixes de titular, com esteu? I m'ha dit, és que ens dona completament igual. Tots som una pinya, tots anem junts i amb això, evidentment, no hi ha dubte dins de la banqueta i dins del vestuari del Club de Futbol Gandia i, evidentment, és una grandíssima senyal per a un equip que ha demostrat ser una pinya setmana rere setmana quan s'ha guanyat i també quan s'ha perdut. Bé, quan i al final ahí està la clau. Sí, quan s'arriba a aquests moments jo crec que ja els egos i el jugar o no jugar jo crec que dona un poc igual, no? El que vol la gent és rematar la feina, pujar, i al final el que puja és el Club Futbol Gandia, són tots els jugadors, i jo ahir no n'hi ha... La gent no sol mosquejar-se tant com pot ser durant la temporada. Bueno, molt bon canvi d'orientació de Vaquero directament per a Santi a la banda dreta, però que molt bé, molt atent estava la defensa del Club de Futbol Gandia, que sembla que intentarà furtar-li el baló a una Unió Esportiva Castellonense que està acostumat a ser el dueño y señor, el amo de les possessions en el seu grup tercer d'esta... Sí, però per lo que estem veient, està portant la iniciativa al Club de Futbol Gandia en principi, el que passa és que pues bueno, es col·loca Castellonense, s'ha col·locat ahí en 4-2-3-1 i buscant un poquet recuperar i sis de contra, però el que sembla que està portant la iniciativa és el Club de Futbol Gandia. Sí, però ara... Que està pressionant, la veritat és que en la línia prou avançada. No? El que ens ha sorprès també a nosaltres, he de dir, és, sense conèixer evidentment tant com coneguem el Club de Futbol Gandia, però ha sigut la suplència del màxim anotador del conjunt de Castelló, de Marco Santos, que és el màxim anotador amb 7 gols i que avui es queda a la banqueta per decisió d'Iñaki Rodríguez, que, bueno, evidentment, és un dels revolucionaris d'esta Unió Esportiva Castellonense. La temporada passada va arribar a mitja temporada, van guanyar la Lliga, no van pujar, quin play-off consecutiu, i ara, evidentment, tenen entre sella i sella estar també ahí. És baló, possessió per al castellonense, precisament Vaquero combinant amb Prats, i ara retrasant cap arrere per a intentar a poc anar confeccionant aquest atac de la Unió Esportiva Castellonense, d'este equip blanc i negre de la comarca de la Ribera Alta, quan Òscar ja ha deixat la seva marca. Òscar ja ha dit, així estic jo... L'ha marcat ahir la primera senyal de dir no aneu a passar fàcil per ací, eh? Ho hem vist... Marca de la casa. Ens ho has contat tu mateixa perquè arriba un poc en retard la senyal i tu has parlat abans de què passava l'acció, per això ens hem quedat un poc de sorpreses. Bueno, pues ahí intentaré evitar fer-vos spoiler en el màxim de lo possible. Serà Vaquero el que traga aquesta falta, molt ben confeccionada amb Òscar, fa l'amago però finalment sembla que no serveix per res. Òscar li reclama, li diu, per què em fas córrer si no, després no vas a jugar amb mi? No, però estava queixant-se d'ell. Bueno, trau la falta Vaquero, banda contrària, completament banda contrària, sembla que serà treta de banda per al castellonense. La Unió Esportiva Castellonense que, com dèiem, està vivint la seva cinquena, el seu cinquè play-off d'ascens a tercera divisió, 5 edicions consecutives, totes elles per ara sense fortuna, veurem avui.
però també m'imagino que la pressió estarà més encara dins del cos dels jugadors del castellonense, perquè cada edició que aconsegueixen arribar és més pressió per allò que tenen que pujar sí o sí, també. Sí, està clar que quan jugues tants anys seguits una promoció d'ascens per a pujar a la categoria i no aconsegueixes, la veritat que bueno, pues les il·lusions van mermant-se, però bueno, tornem sempre al mateix, no? Una vegada s'ha començat la temporada, any nou, ja al final tot això s'oblida, i una vegada dins el camp encara més. Encara més s'oblida, i lluita per este somni, que és la tercera divisió, objectiu claríssim. Adrià Fernández ens deia l'altre dia, mentre estem vivint aquests minuts de poc futbol combinatiu i d'atac, ens deia Adrià Fernández que guanyar no serveix per res com a objectiu. Vull dir, sí, la temporada ara està molt bé, però si no es puja, no serveix de res esta temporada 2021-2022. Jo no la tildaria de fracàs, no la tildaré de fracàs en ningú moment, passi el que passi, però evidentment sí que seria decepcionant, no?, per al Club de Futbol Gandia no aconseguir l'ascens a tercera. Un ascens que és molt dur i molt complicat, eh? A veure, aconseguir l'ascens en qualsevol categoria és molt complicat, molt complicat, perquè has de ser molt regular en la línia regular, i després has de tindre la sort de fer un bon playoff, no? Però bueno, sí que és cert que seria una decepció, perquè el Gandia tots sabem que ha apostat molt fort per confeccionar una plantilla molt competitiva i per poder aconseguir l'ascens, no? Per tant, no seria evidentment un fracàs, però sí seria una decepció. Jo crec que ningú pot parlar de fracàs la temporada que ha fet el Club de Futbol Gandia. Això seria una autèntica locura. Els play-offs se juguen per a guanyar-los, i després pues, bueno, el resultat és el que marca, no? Però bueno, jo crec que n'hi ha que confiar, l'equip està bé, ha demostrat també inclús en els últims partits que estava més afinat inclús que la porteria, però bueno, confiem sí. en que tots els bons augurs es porten a xarxes, que és el que tots estem desitjant. Sí, la veritat és que... És que... Sí, digue, Marc, perdona. No, que els dos equips arriben en un estat de forma espectacular. El castellonense no perd des del 30 de gener, 11 partits sense trobar-se la derrota, 6 empats i 5 victòries. I el Club de Futbol Gandia també, des de la primera jornada de febrer, que no sap el que és perdre, també són 10 jornades sense trobar-se la derrota, i per a mi, amb el millor futbol de tota la temporada per ara. Sí. Són dos equips que si estan ahí és per algo, no? Són dos equips confeccionats per això, per estar dalt. El Gandia té jugadors importants, però el castellonense també, perquè Àlex Vaquero és un futbolista que ha estat en la cantera del València, un futbolista en molta importància en esta categoria, en categories superiors inclús. Santi és un clàssic de la preferent, vale? Ramsés, Bonet, són futbolistes molt experimentats en la categoria, i bueno, i la veritat és que han apostat fort per estar dalt. Per tant, jo crec que si dos estan en el playoff són perquè s'ho mereixen, evidentment, perquè al llarg de tota la temporada han fet tres coses molt bé per estar del Gandia com a primer, i en aquest cas el castellonense com a segon del seu grup, no? És una eliminatòria com a jugador espectacular per a jugar-la. Dos equips que són dels més forts de la categoria, que intenten fer bon futbol, que porten bones ratxes. Jo crec que és dels partits que tot el món vol estar en el camp. A tot el món li ha petit gestat. Marcos, tu has estat així en Casi del Ribera? No, no? No. I tu, Jesús? Jo com a entrenador, però visitant. No, visitant. Ah, bueno. Sí. Bé. Però te coneixeràs a la meitat de plantilla, com sempre. Conec alguns. Per això confia. Conec a alguns. A Iñaki, el que està... Bueno, ara està, crec que d'entrenador, però va començar... D'entrenador, sí. En la secretaria tècnica, vale, quan jo jugava contra ell com a futbolista. Jugava en el castellonense i en el Canals. Algun jugador que haurà tingut, segur. Sí, no, d'ahir no. D'ahir, que jo recorde la mateixa, no. Però es conec algú. Ens estranya molt, Jesús, sí. La veritat. No, ja apareixerà. Sí, és que ara s'entran perfectament, per cert, per a Salva Martí, sense fortuna, serà baló directament fora, crec, per al Club de Futbol Gandia, efectivament. La veritat que l'ambient així en l'Antonio Escuriet és molt atractiu, he de dir-vos, prou gent. No és un camp... És un ambient molt xulo de futbol, no, eh? Sí, però no és un camp molt bonico per a una eliminatòria. No, això no. És un camp molt obert, en una pista al voltant, sinó...
si no recuerdo mal. Sí, sí, sí. Y les grades una mica lluny de lo que es el terreny de xoc. Però, bueno, hi ha tradició de futbol. Han estat sempre en bons equips, la gent va prou al futbol. I sempre, pues, la veritat és que l'ambient, i més en una promoció, sempre és bo, no? Esperem que la setmana que ve el Guillermo Laue l'ambient siga millor. Clar. M'has llevat la paraula de la boca, Jesús, perquè jo espero que viure una bona entrada en el Guillermo Laue. A mi m'ha sorprès de dir que la iniciativa del club de portar autobusos no ha funcionat. Em contaven que sols una dotzena de persones s'han interessat en agafar un autobús organitzat pel Club de Futbol Gandia i, per tant, ells intentaven fletar, bueno, si pogueren, un o dos, tres, els que foren. I finalment s'ha quedat sense funcionar aquesta iniciativa i torne a dir que ens sorprèn molt per part de l'afició del Club de Futbol Gandia. Una vegada més. Però bueno, yeah. Gandia és peculiar. Ha costat molt tornar a portar gent al camp. Al final també crec que és una llavor del propi club, no? Jo crec que sí, parla molt de sentiment de club i de més, però el sentiment es comença que la gent vagi al camp i que la gent senca al Club Fogandia. Hi ha molta gent que s'han deixat de costat. Antes anaven la gent a repartir els passes a la gent que coneixien, fent club, la gent volia veure Gandia. Això un dia pues, no se fa tant, no? Jo crec que n'hi ha que mantindre a la gent que tota la vida ha estat allà vivint el futbol i portar-lo si fa falta el passe. N'hi ha que fer que la gent vagi al camp altra vegada. Bueno, ha hagut ahí una xicoteta discussió perquè Mayol s'ha enfrontat en Òscar en eixe despeje que ha fet, perdó, i quan tornava el despeje li ha deixat un recadet al propi Òscar, ho han vist des de la banqueta del castellonense i ha hagut ahí... I han votat, Un encreuament, sí. Sí, han votat tot. Bueno, es nota l'ambient que este partit no són tres punts, és un partit que estan jugant-se molt, tant uns com altres, i bueno, el fet de que el castellonense jugui primer en casa i el valor doble de punts pues fa que el castellonense necessite marcar algun gol i no vindre així en la porteria, en el casillero cero de gols, no? Perquè bueno, el Gandia, els altres 90 minuts que va jugar el Guillermo Laue, pues bueno, la veritat que recolzat per la seva afició, pot ser que tingui alguna possibilitat de fer gol abans que el castellonense, no? I per tant, el castellonense, jo imagino que la seva base passarà per deixar-lo més clarament possible de eliminatòria en sa casa, claro. I van passant els minuts i, bueno, i la cosa està molt igualada. No hem d'oblidar, has apuntat molt bé, Jesús, aquesta situació que a nivell professional ja s'ha oblidat, ja s'ha deixat, que és el valor doble dels gols fora de casa en cas d'empat, en eliminatòria, així funciona. Així funciona encara, sí. Així es manté, efectivament, des de la federació, quan van fer el sorteig, en la que van poder assistir i ens van explicar un poc com funcionava este play-off, i parlaven, no, que la normativa del play-off es va firmar l'estiu passat, quan encara no estava segur que anava a passar en el futbol professional i ells van decidir tirar endavant en això del valor doble dels gols. Que cadascú ja diga i pense el que és, si és just o no és just. Però segur, i tots saben, que els gols fora valen. Per tant, jo crec que lo important així en l'Antoni Escuriet és, més que una victòria, que també evidentment, que el Club de Futbol Gandia no perga i damunt que anoti un gol, com clar, a mínim. Clar. Que arribi a l'Olague marcant i sense perdent, perdre. Que no encaix, si pot ser cap gol, seria important, i després pues, arribar a casa i jugar-te tot ahí, front a la teva afició, i sabent que si n'hi ha... Que això és un altre avantatge de jugar el segon partit a casa, que és que si n'hi ha una pròrroga, la jugues en ta casa. La jugues en clar, ta casa. Clar. El Gandia té possibilitat de jugar més minuts front a la seva afició i recolzat per la seva gent. És a dir, en este cas el castellonense no té aquest avantatge. Juga a primera casa, però si n'hi ha una pròrroga la jugaran el Guillermo Laue, no la jugaran la gent. Però també vaig a dir-te una cosa, Jesús, i és una cosa que he pensat tota la vida sobre el valor doble dels gols fora de casa. Si es juga una pròrroga al Guillermo Laue, el gol que valdria doble seria el del castellonense. Seria el del castellonense, clar. Sí, per tant, tens més minuts. I és el que he pensat sempre d'este valor doble. Tens més minuts per a que els teus gols puguen valdre doble
front al teu rival. I d'ahir jo crec que és un poc la injustícia i el motiu pel que s'ha llevat a nivell professional, sí, una situació com esta. Bueno, cuidado, ahí sí. Està calfant-se la situació. Sí. Molta atenció, molta atenció. Estava Vaquero en terra, ha tingut ahir una lluita entre els 14 dels dos equips, entre Siscar i el propi Vaquero del castellonense, però bueno, res, ja el dic jo que... La pròpia tensió d'una situació com aquesta. El Vaquero, jo no sé si coincidiria en Marcos, no sé si va arribar a jugar al Castelló. El Vaquero, pot ser? No, en mi no. No, però jo crec que... Som molt majors, no sé si, Ja, tu eres molt major, ja ho sé. Però Ale va jugar al València i no sé si després va estar al Castelló. No ho sé, ara igual me pilla un poquet fora de xoc, però és un futbolista amb molta experiència. Jo he jugat contra ell en el València B. El València B, no? Sí, sí. I bueno, la veritat és que ara es nota i es veu en l'ambient que és un play-off, és un partit de play-off, perquè a cada patà ja va pujant de preu cada entrada i per tant, conforme han passat els minuts, la tensió va pujant. Al final també és una lluita psicològica, mental, de pressionar, de que el traguin targetes així, tot val, no? Entonces, yeah. Qualsevol entrar, la gent deixa estirar damunt de l'àrbit, provocar que traguin alguna targeta... Condicionar de l'àrbit és important. Són vàlides. I lo del valor doble de desgost que parlàvem antes, al final... ja jugues en totes aquestes coses que les has igual que quan quedes primer i saps que també has de jugar la promoció. Ja, just o injust ja sabem d'inici que és el que n'hi ha i bueno, pues el resultat de 0-0, que a priori sempre pareix bo per a l'equip que juga fora de casa, és molt enganyós, no?, aquest resultat, perquè te'n vas a casa, no saps, no t'han marcat, no has perdut fora de casa, però també saps que si encaixes un gol en casa, te'n vas fora. Entonces, no saps mai el resultat on te pot portar. Bueno, jo crec que... Córner per al castellonense, perdona, que intentava rematar, en este cas, Bonet, intentant rematar des del centre de l'àrea gran. Finalment serà de nou córner per al conjunt de la Ribera Alta. Estem, recordem, en el minut 20, pràcticament 21 de la primera meitat. Estem quasi 20-50 i traurà de córner de nou el castellonense. Veurem aquesta oportunitat com la defensa també el Club de Futbol Gandia. Ja saben que els balons, les jugades a baló parat són més complicades per al conjunt blanc i blau. Rematava Tali des de la zona del punt de penal més o menys. Finalment, baló fora, traurà el Club de Futbol Gandia. Bé, les accions de baló parat també la veritat és que són... a tindre en compte. Jo crec que aquests dies que el Gandia ha tingut ja classificat i ha pogut assajar coses, haurà aprofitat per a modificar estratègies i per a visionar algun vídeo en el que podrà veure les accions de baló parat del castellonense, no? Perquè això també juga... No, evidentment. Sí, també juga un punt important. Sí. No? Adrià Fernández és un malalt, diguem, no? Des del bon sentit, és un malalt de l'estudi del rival, constantment està, ens ho han contat infinitat de vegades, que li encanta estudiar els rivals a la perfecció, i ja ahir mateix entrevistàvem en Ser Deportiu a Ivan Malona, capità del Club de Futbol Gandia, i ahir mateix es deia que el dijous ja havien vist vídeos i que el divendres pràcticament la sessió sencera anava a ser de vídeos i d'estudiar el rival i de mirar estratègies per a poder defensar a la perfecció el baló parat de la Unió Esportiva Castellonense. Trau de banda, Ivan Malón, llarguíssim fins al punt de penal, esperava Francesc Vidal. Ui, intentava xutar a David Saugar. Ara mateix no estem veient la imatge, no sé si hi ha algun problema tècnic. Bueno, ara jo us vaig contant de totes formes, mentrestant, la situació que s'està vivint ara mateix al camp, Antoni Escuriet, baló per a el castellonense, que intentarà fer la seva contra també particular amb Prats, intentant despejar, baló de banda per al Club de Futbol Gandia. Però ara la veritat que estem vivint un partit tranquil en quant a oportunitats, no hem vist ninguna ocasió clara per part de ningú dels dos equips, portem ja 23 minuts d'encontre, però sí estem notant, evidentment, com dèieu, des d'ahir i des d'ací també es nota inclús més, evidentment, la tensió d'aquest partit, que tots dos saben el que estan jugant-se, encara que es deien des de part del castellonense que per a ells l'objectiu era arribar a això, que pujar
mola, pero que tampoco es una locura va, de ganas. No. O sea, va, eso es lo que te has dicho tú, pero no, la verdad es que si es que den fuera, pues será una... una desgracia, pero la verdad es que será una decepción para ellos, como sería para el Gandia. Recordem que el castellonense es va clavar en este playoff d'ascens la setmana passada. D'inici estava, abans de la jornada de la setmana passada, estava tercer, estava fora d'eixe playoff d'ascens, i amb la victòria la setmana passada, vida o mort del castellonense, i la derrota del Carcaixent, ha sigut el propi castellonense el que s'ha clavat segon i baixava a la tercera posició el Carcaixent, que havia estat pràcticament tota la temporada també en tres jocs de playoff i finalment s'ha quedat fora. Un Carcaixent que, recordem, és el típic rival que ningú volia tindre també per allò de tindre la gespa natural, i ens deien que no massa bé cuidada esta temporada. No, habitualment el camp de quatre camins de Carcaixent sempre comença molt bé, però arriba a mitja temporada i està sempre en unes condicions no massa bones per a jugar al futbol, no? Bueno, Iván Malón, des de la banda, directament quasi al cor de l'àrea, llançava des de fora Gorcha una volea que se n'anava pràcticament com un touchdown, com solem dir, i baló per al porter, baló per a Cristian, porter de la Unió Esportiva Castellonense, serà porteria. Veurem qui és el primer que arriba amb més claredat a l'àrea rival, per ara, com dic, Ninguna ocasió que diguem claríssima. No, les ocasions més clares han estat, bueno, acció de baló parat, que evidentment el remat va més a prop de la porteria, però jo no recordo ninguna intervenció de dos porters. Tampoc hi ha ningú dominador. Clar, molt alternatiu la posició de la pilota. El que sí que estic notant, o sembla, és un poc empreses. Empreses, vull dir, m'imagino que fruit dels nervis també de jugadors de saber el que estan jugant-se, però no estan massa centrats i estan a lo millor avançant-se un poc a la situació quan podien fer les coses pensant un poc més. Ara és Gorcha, precisament el que juga amb Francesc Vidal des de l'àrea, intenta refer-se, baló directament per a la defensa del castellonense i para l'àrbitre l'encontre perquè hi ha un jugador del conjunt local, estès en terra, és Bonet, el que sembla que s'ha fet mal, i fan entrar al fisio del castellonense. M'imagino que aquestes imprecisions, també fruits dels nervis, són normals en partits com aquests. Sí, clar. O sea, tot esta gent té nervis a flor de pell sempre té més dificultats per a jugar en la tranquil·litat. Evidentment, quan estàs jugant a algo important, pues la gent està més nerviosa, no? I més precipitació en el passe, que tampoc arrisquen massa a l'hora d'intentar jugar el baló. Ningú vol liar-la. Imagina que segons vagi passant 3 minuts anirà la gent tranquil·litzant-se i a partir d'ahir és quan pugui eixir algun dominador de la posició de la pilota, no? Bueno, van a pegar un trago, no? Quan... Exacte, efectivament, aprofiten el moment de paró perquè tenen a Bonet estès en terra per a fer aquesta parada d'hidratació que, recorden, es va instaurar, si no recordem mal, fa dues temporades, no? En el Mundial de Brasil. En un Mundial, sí. Pot ser? Sí, és possible. Sí. No sé si va... No, el de Brasil no va ser fa dues temporades, però... si no recordo, va ser, no recordo mal, va ser per ahir. I ara s'ha introduït també en este partit. Parada d'hidratació, la veritat que fa calor, eh? Ja us ho dic. Ens han posat així, en les altures també d'este Antoni Escuriet a l'equip de Telesafor, i tenim el solet pegant-nos al bascoll, com sol dir-se, que jo m'imagine que tornaré d'ací, de Castelló de la Ribera, amb la marca, típica marca de l'obrer, que solen dir, per el sol. Què passa, José? A veure si aprofiten esta paró per a... Bueno, és com un, diguem, com un temps mort, no? en el futbol, en el bàsquet. Aprofiten els tècnics per a reajustar les cosetes, els jugadors per a hidratar-se,
Y bueno, el equipo que estaba dominante a lo mejor li ve mal, y el que estaba per baix li ve bé, pero en este caso estaba molt igualat y yo creo que, bueno, intentarán ajustar alguna posició. Sempre hi ha quatre datos que pots donar o pots transmitir a jugadors. És més tema de dos moviments, dos fallos que puguis veure en l'esquema de joc, que puguis ajustar i sobretot pots motivar a la gent, insistir en això, pues, no fer fallos i poc més, jo crec que tens poc temps i ja dic, això és més tema d'ajustar quatre cosetes més que... Sí, el que s'hagi de dir ja s'ha dit al llarg de tota la setmana, sí. No? I, és, i com les coses estan anant, s'han dit les causes normals, és a dir, que no es veu que el Gandia, per exemple, estiga molt dominat, per tant, no n'hi ha massa que ajustar. No, no tens que fer ningú canvi tàctic, no tens que fer ninguna... Les coses estan anant bé i... Estratègia de l'inici del partit. Deixar anar passar els minuts i veure com es resol, com va funcionar la situació, no? En principi, per lo que diguem, ningú dels dos equips està siguent dominador clar i ninguna ocasió clara, per tant és un partit, pues això, molta por els dos. Molt de futbol directe, sí, per part dels dos. Jo crec que tenen por els dos, però fins al moment també és de veure que el Gandia està fent una pressió més alta i no és fàcil jugar, no? El que estem comentant al principi, que ningú vol arrelar el riesgo de fer un fallo que pugui permetir una ocasió de gol, no? Pues, ja. Intenten, pues això, poc de centrocampisme, el que estava comentant Marcos, no? Balons directes, buscar alguna segona jugada, algun rechaç i arribar lo més ràpidament possible a l'àrea contrària per a no tindre el baló prop de la teua àrea, que és quan pots tindre problemes, no? Però bueno, ahí arribar un moment o no, però lo possible, lo més normal és que per part de dos equips pues es comencen a agarrar el domini i bueno, i l'altre tinga que modificar algo, no? I futbol tan directe té que acompanyar molt la gent del mig del camp a aquest segon jugar per a poder arreplegar aquest possible rechaç i a partir d'ahir pues, crear ocasió de gol en l'última part del camp. No? I ahir, sí, clar, si la gent va oferir-se al baló i de repente hi ha una pilota, jo crec que el que més li perjudica en aquest cas és el castellonese, no? Que no està acostumbrat a aquest joc tan directe. Són els centrocampistes que estan més acostumbrats a anar a pel valor, més que bueno, són els jugades i bueno... Pues, en una jugada ahí... d'este serà de treta de córner, igual es pot obrir la llauna, no? Perquè... Un 30% dels partits acaben obrint-se sí, a valor parat. Després ja sempre és més fàcil alguna contra, quan l'equip rival es s'obri... A veure si Siscar passa un bon valor i poden rematar en claretat. Jo veig un poc de precipitació per part, sobretot del Gandia en este cas, no? De futbolistes com Gorcha, Bertó, que tenen que tindre un poc més el control del baló, pues el que comentava, no volen cometre ninguna errada i el que fan és posar el baló a la davantera directament, no? Un atac molt directe. I n'hi ha situacions que n'hi hauria que tranquil·litzar un poc més, organitzar un poc més el xoc, per arribar en un poc més de claretat. Però bueno, el Gandia tota la temporada ha sigut un poc sí. No ha sigut un equip que ha avassallat al rival en el joc, ni siquiera en ocasions de gol. No. El que sí que ha sigut un equip letal efectiu, en les poquetes ocasions de gol que ha tingut. Per tant, ells estan fent el seu joc, estan un poc fent el que han fet durant tota la temporada, és ser molt seriós defensivament, els balons més directes, sobretot moltes diagonals buscant a la gent de banda per a poder arribar i bueno, pues esperant a tindre aquesta oportunitat per a poder rematar-la. Jo crec que Adrià, en aquesta configuració d'equip, és a dir, en Malón de lateral dret, que és un central pràcticament, no? I Saugar, que no està prodigant-se massa en atac, com l'han vist moltes vegades, o sigui, arma molt bé la defensa, col·loca a Gorcha i a Òscar Bertó al mig del camp, que són dos futbolistes de tall més defensiu. Sí, ha ficat múscul en claro, defensa, no? I després la incorporació de Ximo Dalt, perquè és un futbolista que pelea tots els balons, com podem veure ara mateix, i buscar una segona acció, no? Jo crec que ell ja dona aquest missatge, o sí. Anem a jugar un poquet, a fer molt forts darrere, i a buscar un poquet les accions de rechaç o de xoc directe, no? Intentar arribar per banda, algun centre, és gent que va bé de cap, també. Valor parat, és un equip fort, el Gandia.
parece, sembla ser que Chimo, no? El que està a terra. Sí, Chimo és un jugador que ho pelea tot, eh? Chimo... Sí, ho dona tot, és, és també és un jugador que, bueno, té gol, no? Els pocs minuts sí, sí. Que ha disposat, pues, sempre ha tingut ahí l'oportunitat del gol i, bueno, pues, és jugador de club. Sempre el tens ahí a disposició i sempre saps que te dona rendiment. Sí, jo també tiren falta un poc a les incursions per banda d'Álvaro en este cas, que a l'arribar Siscar pues, li ha tallat un poquet el camí, perquè Álvaro és un futbolista que també li ha donat ofensivament molt al Gandia, no? I bueno, Siscar va firmar per a la promoció i evidentment ha de jugar, no? Però Álvaro és un futbolista que t'obri un partit de Xina que estigui tancat, no? Perquè té un bon uno contra uno, perquè arriba molt bé, perquè s'incorpora també a vegades per dins, no? I la veritat és que bueno, tirem un poquet en falta, no? Siscar juga un poc més interior, i veiem que tanca un poc més per dins, doncs n'hi ha molt de futbolista per dins i poc d'espai, no? Lo que genera, lo que provoca és que els balons siguin més directes. No? Bueno, ja estem matant, no pateixis res. Sembla ser que hi ha algun problema i no podeu sentir a Marcos. Bueno, Marcos, ves narrant, tu que... No, sempre estava comentant. Tinc la sensació, no conec el camp, però que no siga molt gran, no? Pareix una miqueta les dimensions una miqueta més reduïdes. Sí. No? Que el Guillermo Laue. Sí, és més menys que el Guillermo Laue. I això també provoca que... Pues no tindré un joc tan fluid per banda, no? La gent està més damunt, però no està... La veritat és que el partit no té massa ritme, eh? Entre parons per algun cop, per l'àrbitre que una cosa para el partit, el culimbre que esté per la beguda, no acaba d'agarrar el ritme, no? Això és bo per al Gandia, eh? Jo crec que el Gandia li ve bé perquè, bueno, no encaixar cap gol és bo, no? I potser una acció parada, de valor parada o algo, puga fer algun golet i anar sent en una 0, no? O 0-1 en este cas. Però veiem molt de valor per dalt, poc de control en el xoc, no? Pràcticament el futbol està transcurrint des de la frontal d'una àrea a la frontal de l'altra i tot per dalt. Però el mig del camp està poc. Més per a segons jugadors, veure passar el valor i poc més. Jo crec que això és un poc el que ha proposat també el Gandia, no? Deixant-se a Nico Schaffer, a gent claro. Més tècnica, a la banqueta, no? Michael, reforçar la defensa, en gent amb molt de múscul, gent forta, defensivament, a més, amb molta veterania, ben col·locats. I després, bueno, pues, un delanter, que saps que té brega totes les jugades, que sempre n'hi haurà una a deixar, sempre n'hi haurà una segon jugada, però tampoc ve que acompanyi la gent del mig del camp o la banda a eixa segon jugada, no? També els dos pivots que has posat, Gorcha i... Són més defensius. I vosaltres són també defensius, no? Per tant, si juguen tal volta, si ficarà un mitja punta al costat de sí. Chimo, pues, podria estar aquest segon jugador, els interiors a millor més a propet de Chimo per a sí, poder... Eixe podria ser Nico, per exemple. Claro, entonces... Sí, és cert que col·loques dos mitjos centres de time més defensiu i si poses dos referències, massa referències dalt, l'enllaç entre el centre del camp i la davantera no existeix, no? Falta aquest jugador que pugui donar continuïtat de la mitja a la davantera i que podria ser Nico perfectament. Sí, sí. No és un partit de massa ritme, eh? No. Mira, un altre jugador a terra, ara mateix sembla ser que té... Sí, que té problemes Òscar. Algun gol, però no hem vist res. Que... Tiro. Tot això talla sí. Ritme de partit. A un colp.
una tracció de balo parat, que clavaran el balo directament dins de l'àrea, llavors en l'alçada que té el Gandia amb futbolistes centrals que se puguen incorporar i la gent de dalt, a veure si podem aprofitar alguna cosa. Corner, no, no es una treta de Porto. Sí, corner. Sí, sí, semblava que, bueno, en principi semblava que era corner i parecia que el que reclamaven era falta sobre, sobre Ivan Malón, però no. Bueno, pues poquet a poquet, en balons parats, pareix que ser que el Gandia és el que més volca un poquet les accions en l'àrea de, del castellonense. Afortunadament per a nosaltres, no? No, no està tenint massa treball el nostre porter, no? Algo ha passat ahí de l'àrea. El vaquero, es experimenta. Valor parat en els corners, però pues, sempre dona aquest tipus de situacions. Sí. Bueno, ens acostem ja a la recta final de la primera part i tot igual, eh? No n'hi ha ocasions massa clares, però almenys jo no he notat cap ocasió. Un altre pal per terra. L'àrbit també està actuant bé, no? A pesar de tindre sinà la gent molt damunt d'ell i a la mínima tirar-se per terra, pues, no ha mostrat ninguna tarjeta encara. Tranquil·litat, no? I no, bueno, no vol que li se'n vagi de les mans un partit així tan important, sí, perquè si es comença a posar el llistó massa alt, es queda sol en aquest tipus de partits. No, tot és una segona jugada, en quan baixen el valor a terra és per a buscar un canvi d'orientació per a intentar eixir ràpidament d'aquesta zona. No, no hem vist dos o tres passes seguits de ningú dels dos equips. Ve aguantant ahí Ximo, traguen la falta. No dona continuïtat tampoc a l'àrbit. No, perquè aquesta jugada ja la tenia. Ja la continuïtat. Ja tenia la possessió el Gandia, sí. No cal que talli, clar. Pues 4 minuts sembla que queden, 4 més o menys, per a que finalitzi. Ara sí que el sentim, per almenys nosaltres sí. Sí, sí. Lo mal que ho fem, eh? No, tot el contrari, la gent ha descansat de sentir-me. Traurà la falta el club de futbol Gandia amb Siscar des d'eixa zona darrere i ara li piten falta a favor, sembla, el club de futbol Gandia. Sí. Estava sentint-vos i estava tot el rato cabotejant. Teniu tota la raó. L'àrbit no vol que se li vagi de les mans i està parant constantment el partit, tallant-ho tot sense deixar que les jugades arriben a res, i evidentment no se li va de les mans, però també és que no estigui jugant tant. No, no té continuïtat, eh? És més, no té sensació tampoc en ningú moment d'un partit de play-off, no? De jugades, de tensió, de ritme, un partit, diguem, lleig, no? De molta... moltes sí. Faltes, valor parat, valors directes o jugades, no hi ha ninguna continuïtat. La veritat que no dona sensació. Està clar que destaquem dins el camp o en el mateix camp com a espectador, pues, es viurà d'una altra forma, però no acabes de tindre aquesta sensació de partit important. No, així ja ho
No, así ja us dic jo que llevat de que sigues de veres que hi ha un ambient que no està malament, hi ha prou gent al terreny de joc, però la sensació és exactament la mateixa que la que menciones, Marcos. Molt poc... Sí, no sé que d'ocasions tampoc. Bueno, intensitat sí, però exacte. Això porta que... Sí, això porta que la gent, doncs, vagi passant 3 minuts i no arribes a sentir, no?, aquesta sensació de playoff, de partit important. Ara veurem la falta. Perquè el valor parat poden canviar la dinàmica del partit, eh? Sí, al final és el que estem comentant. Tot partit solen obrir-se a valor parat. Uf! Molt propet passa, molt propet passa el llançament, crec que ha sigut de Mariol. Si el porter havia fet l'estàtua, eh? Si va perdint... Molta vista té, eh? Si va perdint, sí. Es queda mirant-la. Així nosaltres la sensació i l'engany òptic sí, era que semblava que anava dins i que se l'havia menjat en creïlles. El porter estava molt confiat. Sí, té les mesures de la porteria molt ben agafades. No, que falla un parell d'eixes. Però, mare meva, que poquet ha passat. Sí, de quedar separat en la vista. Bueno, pues primera ocasió més o menys clara, podríem dir, més o menys, sense anar dins dels tres pals, però podríem dir que als 44 minuts hem vist la primera en la que hem pogut fer un ull, almenys, des de ací, des de, bueno, els aficionats que han vingut a canviar a l'Antoni Escuriet. Veurem si en la segona meitat això li quedarà poc, perquè no crec que l'àrbitre afeixisca. Home, si afeixis tot el temps que ha perdut, estem hasta demà, perquè, vamos... Entre el paro tallant, de... El paro de l'aigua, les faltes, les lesions... Bueno, exacte. No sé si vosaltres ho sabreu, si es porta a terme el cul en brell. Si es porta a terme pues el cul en brell. Pues no sé el temps, però per lo menos un parell de minuts, que... segur. Sí. Clar, precís, no? Clar, ahir m'imagino que hi haurà una normativa d'afegir X minuts obligatòriament si fas un cul en brell. Pues sí, imagina com a mínim un parell de minuts... Ens enterarem en un moment. Ara veurem el castellonense, que també va l'operat, pues igual que el Gandia, les úniques accions que poden tindre algú de perill. Ahí no hi ha que posar màxima concentració. Corner, que traurà immediatament el castellonense, que marca senyal, braços creuats, després alça al dret. Ojo en Vaquero, que està en la frontal. Jugada, ojo, en Vaquero, assajada per a Vaquero, de, exacte. Ojo Vaquero, que estava soles. Vaquero, precisament des de la frontal. És que estava, sol. És un futbolista que remata bé ja i que estiguera soles en la frontal de l'àrea, era curiós. Ja, l'1. S'ha quedat un punt de penalti. Jugada molt assajada per part d'Iñaki Rodríguez, el tècnic del castellonense, que no ha funcionat. Molt bé, molt exacte. I en bloquejo. Bueno, estem ja amb el temps complit, per cert, que no havíem mencionat. Traurà Cata de porteria. Veurem què afegeix l'àrbitre Ivan Sánchez d'aquest encontre entre la Unió Esportiva Castellonense i el Club de Futbol Gandia, quan és moment de l'atac del castellonense. Per la banda dreta està Santi, com bé deies, un dels clàssics de la preferent, un dels jugadors també amb més minuts per part de la Unió Esportiva Castellonense, molt conegut des de la categoria. I continuem amb l'espera, amb aquesta sensació de poques ocasions de gol, que sembla que no arriba ninguna clara per part de ningú dels dos conjunts, que estan enfrontant-se en aquesta semifinal, recorden, anada de la semifinal del playoff d'ascens a tercera ref. La tornada serà amb molta probabilitat diumenge de la setmana que ve al Guillermo Lauer. Reclamen de tot, reclamen completament de tot quan trauran la primera targeta groga del partit. Primera targeta groga, crec que és al jugador que estava a terra, que estigués en terra per part del castellonense. Podria ser Brian. Espera Bonet, per al jugador que s'ha emportat la primera tercera pues grada del partit als 45 minuts passats. En la posició de mig centre i sobrepassat, pues, Portem ja 2 minuts i mig d'afegit en este primer temps. Bonet estava fora de lloc completament. I serà Mayor el que traga la falta. Poca intensitat, pocs gols, podríem dir. Ocasions de gol, vull dir, podríem dir. En este primer partit, en esta nada, Mayol, que trau directament al cor de l'àrea per a Francesc, que remata de cap
y semblaba que esta vegada sí arribaba una ocasión clara on Malón podía donar ese primer gol, però hi havia fora de joc i en segon punt finalitza este primer temps 0-0, poques ocasions, alguna més podríem dir per al Club de Futbol Gandia, però poques ocasions per als dos equips. Primer temps decepcionant. El Club de Futbol Gandia afronta el castellonense, tot igual que a l'inici del partit. Si es sembla bé, tornem quan estigui a punt de començar la segona meitat. Fins ara. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent ha patrocinado este directo. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. I tornem així a l'Antoni Escuriet, al camp on estem vivint d'esta anada de les semifinals del play-off d'ascens a tercera ref, a tercera divisió, partit que estem vivint en directe des de Telesafor entre la Unió Esportiva Castellonense i el Club de Futbol Gandia. A priori sembla que no hi ha canvis en ningú dels dos equips en estos segons 45 minuts que anem a viure, recorden, en rigorós directe en Telesafor. Marcos Estru, Jesús Moratal, Marcos Estru. Què passa, Marc? Com heu vist la primera? Mola avorrida, no? Sí. Perquè la veritat... és que ha sigut partit, bueno, en molta por els dos, per part de dos equips, de cometre cap errada, per tant, tenia hagut por de centrocampisme i en valor molt directe, des de la defensa cap amunt, per a veure si en alguna acció de valor parada o algo podien fer algo, alguna acció de rechaz, no? Jo crec que el plantejament del Gandia és intentar reforçar darrere i posar múscul, com deia Marcos en la primera part, en mig del camp, i posar gent de bregadal, com són Francesc i Ximo, per a poder lluitar i ser valors directes, no? Castellonense, la veritat és... Però al final el que ha fet durant tota pràcticament sí, tota la temporada. Bueno, sí, però hi ha hagut vegades que quan... L'última... part de la Lliga, que bueno, pues ja estan classificats i sí que és de veres que... Però n'hi ha hagut partits que clavant a Alvarito per banda, que clavant a Nico per dins, ha tingut a Michael, sí. Ha tingut més possessió i ha tingut més domini, però en este cas la veritat és que volen cometre poques errades i busquen més directe. De fet, mira, la primera acció també és un atac directe. Bueno, pues arranca la segona meitat, així l'Antoni Escuriet, en este partit que enfronta el castellonense i el Club de Futbol Gandia. Per cert, que sí que és de veres que volíem demanar disculpes per els problemes tècnics que hem tingut en els primers 45 minuts. Ja sabem que els temes de cobertura a vegades poden passar alguna mala passada, mai millor dit, i valga la redundància, però intentarem que aquests segons 45 minuts siguin molt millors, ja no per mi, sinó per els comentaris dels meus dos companys.
que están... Esteu gran vostè, Gaudí, de Jesús Moratal i de Marcos Estruz. El benefici és que s'han emportat un rato de no sentir-me a mi, que això també està a la mar de bé. Bueno, el valor espera el club de futbol Gandia, intentava controlar el valor Salva Martí, però sense fortuna. La veritat que l'inici són sols segons, primer minut, però estem veient exactament el mateix futbol que havíem vist al finalitzar la primera meitat. Saugar, que intenta fer una internada més llarga, juga amb Chimo. Chimo es queda completament sol davant de la porteria. Oh. Era fora de xoc. Però mira, hem vist una posició a Saugar que no hem vist en tota la primera part. Saugar és un futbolista, com te deia abans, que té tendència a entrar per dins i a arribar inclús a la frontal, siguent partint de la posició de lateral, i ja ha combinat ahí en Salva Martí i ha pogut, fora de xoc, però bueno, per lo menos ha vist almenys una paret, no? Almenys una paret, ahí en l'arribada de sí. En la incorporació de Saugar a l'atac, no? Bueno, a veure si és un punt d'inici, no?, per a que canvi un poquet el tipus de xoc. És que ho comentaves també, sobretot al principi, no?, la primera meitat, que estem acostumats a veure a Saugar fent aquestes internades, no?, entrant per el centre i ajudant en atac per a tindre més opcions de, pues, el que hem vist, deixar una possible paret o una possible jugada combinada amb els extrems o amb els davanters del club de futbol Gandia. No ha passat ni una sola vegada. La primera vegada que passa, la primera vegada que veiem a Saugar fent eixa internada i primera ocasió clara a pesar d'estar invalidada per fora de joc, però bueno, veurem si tornem a veure més situacions com estem. No m'agrada gens l'actuació de l'àrbit, absolutament res. Està parant contínuament el joc, una jugada que ha caigut. Una altra. Para i decidís parar el joc, fa un bote neutral ahí, que jo que és la primera vegada en que veig un bote neutral, els dos jugadors apartats. I van els dos a disputar el valor. Sí, perquè normal és que li donen la posició al que la tenia. Sí, que la tenia. No sé, no està agradant més gens. És de veres que no està anant de les mans, però perquè tampoc està passant res. És ell el que no està donant continuïtat i no m'agrada els àrbits que tant protagonisme en el partit, no? Paran contínuament el partit. Pues efectivament, la veritat que és el que parlàvem al principi. És un àrbit que està sent excessivament protagonista sense ser determinant, que és de veres, no és determinant, ninguna... però sí és de veres que està... Clar, la veritat és que el castellonense també està renunciant a tot, pràcticament. Està en tal i només en la part de dalt i sí. Conforme es cau el valor central busquen directament a tal i per a una segona jugada, no? La veritat és que estan els dos equips... Al descans ho parlava un poc també en els aficionats que estaven per ací, que estan acostumats a veure un castellonense molt diferent del que estan veient avui. El castellonense habitualment és un equip amb joc molt combinatiu, amb molt de toc, amb molta possessió, amb creació de joc en atac, i avui totalment tot el contrari. No estem veient eixe castellonense per ninguna part. El que parlàvem també un poc, jo crec que motivat també pels nervis, per una situació de tensió i de saber el que estan jugant-se, però al cap i a la fi estan perdent un poc la seva essència, la seva ADN, tant uns com altres, i finalment es paga que estan perduts per tot comptats. Sí, no està sent un xoc vistós i este partit té pinta d'acabar 0-0, a no ser que se pugui obrir en una acció de valor parat, però tota la sensació que dona és que acaba 0-0. Bueno, precisament així va, 4 minuts d'esta segona meitat, s'entrava Santi amb una internada per a Quetali i paradón del porter de Cata del club de futbol Gandia, que quasi esclava directament el gol, i ara sí, gol de la Unió Esportiva Castellonense. Si més pront te parle. Ara sí, efectivament, gol de la Unió Esportiva Castellonense, 1-0, amb una situació estranya la que s'acaba de viure, un llançament, després d'un paradón de Cata, llançament des de fora de l'àrea. La veritat és que el primer paradón de Cata ha sigut bona, però la segona jugada ell mateix se la tira pràcticament dins. Sí. Despejat en les dues mans contra el travesser ell mateix. No sé massa bé què és el que li ha passat allà a Cata en aquesta segona parada, ha sigut estranya. Perquè el tir de prou lluny, ja l'han vist tard, però ell mateixa, hi ha alguna cosa passat en la banda. No, estan reclamant fora el joc. Sí, alguna cosa ha passat. Estan reclamant el jugador fora el joc. S'ha anat cara a la línia. No, però ara per molt que reclamen... Si el gol està donat, està donat. Es començarà a treure targetes.
i siga pitjor per a Holandia. Ahí ve la repetició de que tira i Cata ha fet un tir un poquet ell mateix, sí. Algú tira el balo fora, no l'espeja bé i ell mateix ha creat aquesta oportunitat. Segurament el primer despeje haurà sigut en els punys i cap a dins haurà estat més efectiu, però bueno. I ell el que... Crec que se li ha quedat curt. Però tampoc era un xut fort perquè no. Tingui que despejar per a fora, inclús l'haguera pogut... O blocar o sí. En els punys cap a dins, cap a un costat, sí, evidentment. Sí. Eixe tir... Per cert, ha hagut targeta per a Brines. Sí, eixe baló és per despejar en els punys. Sí. I no per a tirar-lo, intentar fora, perquè està molt lluny de la porteria. Tercera targeta del partit. Després de veure des de la primera meitat a Salva Martí i a Bonet, Brines emporta la tercera targeta d'aquest encontre just quan reclamaven un possible fora de joc. Nata Ximo. Sí, a Ximo li acaba de traure. El que no sé ben bé és què reclamen els jugadors. Des d'ací no ho podem veure exactament, però no sé el que reclamen. Li reclamaven a l'assistenta. Sí, a la línia, parecia un fora de joc, però crec... no... Però es veu algo, es veu un possible fora de joc en les repeticions? No, que hem vist nosaltres, no, almenys jo no he vist res que es poguera veure si era fora de joc. Hi ha que veure el moment que xuta de fora de l'àrea on està el jugador que el mata de cap. Clar. Si tornen a posar la repetició. Bueno, ahí veiem la repetició ara. N'hi ha dos jugadors baix del Gandia baix per darrere del porter. Ara, en aquesta jugada és la que tenim que... Ai, no es veu. Això no. A veure si remata ara. I a veure... N'hi ha un en terra. Doncs si remata el d'en terra és fora de joc. Si remata el d'en terra... Si remata el que està en terra és possible que sigui fora de joc. Però no sé si remata el d'en terra o... El 8 no és. No. I allà n'hi ha... És el 7? Hi ha un que està fora de joc. El 7. Si marca el 7 és... Jo crec que està fora de joc. Però sí que és, eh? Això és el que estava reclamat. És fora de joc, clar. És possible que sigui fora de joc, eh? Perquè està a terra. Està a terra i està en posició. Bueno, no sabem si per aquesta banda hi ha algun altre jugador del Gandia, que no veiem les imatges. Des d'ací les imatges sí que és possible que sigui fora de joc. El que veu les imatges és que és fora de joc. És el que està reclamant els jugadors i sí que és possible que sigui fora de joc. Perquè és Santi, crec, el que remata, el que fa el gol, si no recordo mal, i Santi en aquesta jugada està a terra. Crec que era Santi, no sé exactament si ha sigut ell o què, però n'hi ha un jugador a la terra que és el que remata i està en posició antirreglamentària, clar. Bueno, pues el que és evident és que això ja ha passat, el gol ha pujat al marcador, que és la part important, 1-0 per a la Unió Esportiva Castellonense, que es troba ara mateix precisament amb una contra, una possible contra molt ben defensada en aquest cas per David Saugar. Està un poc descomposat també el moment del partit. Estan un tant revolucionats, evidentment, també jugadors dels dos conjunts. I el que han de fer és calmar. Evidentment, l'afició del castellonense així està més feliç d'unes pasques, com sol dir-se, després del partit que estaven fent, haver-se trobat amb este gol. Que jo continuo pensant... Saps si entra el rotllo a Siscar? No. Has vist alguna cosa ahir, Marc? És que hi havia tantíssima gent. Però Siscar no està en el camp. Però Siscar no està en el camp. Pues pot ser que l'hagin expulsat. No ho hem vist en les imatges, però pot ser que hagin sigut expulsat. I hi ha triple canvi al Club de Futbol Gandia en uns minuts. Van entrar Mike Guerrero i Mauro. I veurem qui són els jugadors seleccionats per eixir. Pues sembla que ha sigut una bona tangana la que Siscar ha estat expulsat perquè no està en el terreny de xoc. Sí, és l'únic jugador. És l'únic jugador que no està al terreny de xoc i sembla que sí, que s'ha portat la targeta. Hi havia tantíssima gent en eixa tangana que no es podia veure excessivament bé i des de la nostra situació tampoc. I bueno, pues s'ha portat, sembla que sí, la targeta roja. El jugador, l'extrem, Siscar, quan en els pròxims minuts veurem aquest triple canvi, com dèiem, Mauro Melo, Guerrero i Mike Thomas. Bueno, pues l'artilleria. Els jugadors que eixen són... Sí. Salva Martí, Francesc Vidal.
Pues el que sembla a lo mejor es que s'ha lesionat, Siscar, perquè han entrat tres jugadors i han eixit dos. Pues sí. Pues igual s'ha fet... És clar. Veu que lesió de... Clar, s'ha fet no, mal, Siscar, No el veiem en termes no, de xoc. No, jo no havia vist... Clar. Jo no havia vist ninguna targeta roja i m'estranyava, sincerament. Però... Com havia vingut una tangana ahí en el cantonet i no havia ja no vist... Aparegut. I clar, ja no ha aparegut per res. Ja no ha aparegut més, han aparegut 10 jugadors en el camp i sembla... I no veiem a Siscar, va aparèixer que hagi sigut expulsat, però no. Pot ser que s'hagi fet mal i evidentment, ara si n'hi ha 11 en el camp, evidentment no ha estat expulsat. Bueno, és un altre partit ara ja, completament. De Gandia, sense descuidar la defensa, pues, té que intentar buscar alguna cosa més la porteria. Tampoc crec que varia massa. El pas sí que és de veres que té més polvora dalt, té més pegar, sí. Però tampoc crec que vagi a variar massa l'esquema, eh? Al final, imagine que... Un 1-0 tampoc és un resultat... No és roïn. Sí. Jo imagine que ara mateix... Bueno, pues em confirmen que sí que ha hagut expulsió, sí. Per cert, perdoneu-me que vos talle, em confirmen que ha hagut expulsió de Siscar pues... en la tangana. I, a més, estava contant ara el número de jugadors i, evidentment, pues no estan sé amb un jugador menys. El tercer canvi sí. Que ha sigut, perquè sí que és cert que han eixit dos jugadors i el tercer no l'hem vist. Està el Club de Futbol Gandia jugant ara, amb Saugar per l'esquerra, Malón per la dreta, Mayoli i Brines al centre de la porteria, està Gorcha, amb Òscar Bertó al centre del camp, i per davant estan Mike Thomas, Mauro Melo i Guerrero, vale. I Chimo. Bueno, ara ja començarà el castellonense a... Para temps. A buscar... Ahí teníem l'errada, no? El problema estava en que Chimo ha eixit per davant i des d'aquesta perspectiva semblava que estava dins del camp. Però no, Chimo ha estat pegant la volta completament i se n'ha vingut pues a la banqueta ara mateix. Els dos de dalt tant, sí. I ha entrat Mauro i Guerrero. Exacte. Han sigut substituïts per... han entrat per part de Chimo i Francesc. I Michael, per Salva Martí, no? És així? Exacte, tal qual. Ho acabes de fer a la perfecció. Jo imagino que clavarà tres jugadors en mig del camp. Michael, centrocampista, que pot jugar igual per banda que per ell, però en Gorcha, Bertó, jo crec que estarà Bertó per davant i Gorcha i Michael recolzant-lo o apoyant-lo en els interiors per a no perdre dalt, els dos de dalt, perquè si no és... La veritat és que ara el Gandia necessita fer-se fort en mig del camp, però no encaixar altre gol i intentar igualar l'eliminatòria, clar. Per cert que, com a curiositat, en les xarxes del Club de Futbol Gandia han cantat el gol, bueno, un segon que ja sembla que atac del conjunt blanc i blau per la banda dreta, no, serà valor fora. I vaig a llegir-vos el tuit que han pujat, que demostra un poc l'enfado, no, el cabreig que hi ha el conjunt blanc i blau, diu, gol del castellonense, en fora de joc, almenys de 3 metres. Sí. Algo inadmissible sí, en un partit de play-off. És que el jugador que remata estava dins de l'àrea menuda, pràcticament. A terra, pràcticament dins de l'àrea menuda. Sí. I és el que s'aprofita d'aquesta situació avançada per a pitjar el valor de la porteria. Per tant, estan fora de joc completament. Cabrejats, evidentment, el conjunt blanc i blanc, no podria ser una altra forma, més en una però, situació com la que l'àrbit està sent protagonista completament del partit. No m'ha agradat mai l'àrbit. Sí, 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 sí. I el que estàvem comentant, dius, no és protagonisme en el sentit que és rellevant, però perquè tampoc n'hi ha hagut, però sí que vol donar continuïtat, vol ser protagonisme en cada jugar, parar i parlar en tots, jo crec que l'àrbit no està per a això. Rellevant no sí que està siguent de moment, perquè el resultat... Sí, sí. Està clar, la primera que ha tingut de conflicte dins de... Dins de l'àrea, pues, la lià. Tal volta no és culpa d'ell, és més de... L'assistent. Sí, de l'assistent, però... És que, ja dic que... Però el que vos puc assegurar, pel que estem veient del terreny de joc, és que sí se li n'estan anant de les mans per complet a l'àrbitre. Jo ara... Sí. Perquè n'hi ha xocs comptats... Mira, jo... No... Entre els dos equips, entre els dos jugadors, sí, i no paren d'anar al límit. No sé si al llarg de la temporada ho ha comentat, crec que sí, alguna vegada. Les promocions tenen això, és a dir, que pots tirar per la borda tota una temporada, és una decisió arbitral, i Wüstenbeck, és una decisió arbitral que no està encertada, un dia que no tens bo, i tota una temporada de juliol, des d'agost de l'any passat, que estan entrenant, fins ara vas a tirar el top per la borda per una decisió arbitral, o pot ser que ho diguis tu, però no ho sabem encara, evident, perquè massa pronta. Queda molt de partit així, queda molt de la partida de volta. Però te condiciona molt una decisió arbitral d'aquest tipus. Al final, el que he de pensar és que
és un resultat que es podia donar, el perdre fora de casa 1-0, és un rival potent, és un rival que té un pressupost també altíssim i que porta 5 anys jugant al playoff, per tant, n'hi ha que pensar que un 1-0 tampoc és un mal resultat, no, al final en casa tens que guanyar exactament igual, per tant, tampoc és ni una hecatombe, hi ha que continuar igual, si pot ser, no descuidant la defensa, però sí que tindre una miqueta més de presència ofensiva per a poder tindre l'oportunitat d'igualar el partit, però tampoc tornar-se loco, Un canvi. Per cert, ha hagut canvi les files del castellonense, en tot cas, Seix per Ramsès. Imagina que ocuparà la mateixa posició, tal vegada, sí, tal la mateixa posició, Castell és més defensiu que Ramsès. Ramsès és un lateral que habitualment, per lo menos fa temps, ara millor, ja més entrat en edat, pues, té menys progressió ofensiva, però abans era un lateral amb molta progressió ofensiva i ara pues, a lo millor col·loca uno de més tall, un poc més defensiu. No? Abans ho deies, Jesús, i el que sí que puc confirmar-te és que Vaquero sap més que los ratones colorados, com sol dir-se. Ostres, com està jugant, sí, Vaquero, intel·ligent. Té molta experiència. L'experiència és un grau, evidentment. Me comentava Raúl Muñoz, que estava veient el partit, me comentava per WhatsApp que també va jugar a l'Olimpí de Xàtiva, i bueno, és un futbolista en experiència, molta experiència en aquesta categoria i en categories superiors. Per tant, ara, en aquests moments, conforme està el partit ara, pues ara el que se necessita és aquest tipus d'experiència. El Gandia també la té, El Gandia també té futbolistes ara sobre el terreny de xoc, en experiència, que poden revertir aquesta situació o per almenys no tornar-se locos, perquè la veritat és que no, el resultat, el comentava Marcos abans, és un resultat que bueno, no és favorable, però no és un resultat roïn. Per tant, no n'hi ha que tornar-se locos, perquè encaixar algun altre gol pues, ja seria un poc més complicat. No? Bueno, pues atacava el castellonense, ben defensat pel Club de Futbol Gandia, que intenta refer-se el jugador de la Ribera, però finalment despeja Malón amb rotunditat. És ara la defensa del castellonense el que amb tranquil·litat també intenta fer el seu joc, amb aquesta carrera també per cert de Mauro Meló, que evidentment sembla que de tocat i lesionat completament res, està al 100% per cert. Maló, ara per a Cata. Cata llarg, molt llarg, per a que Mauro Meló s'acabe controlant el baló per la banda esquerra, intentant fer la internada i xocant directament i molt fort amb Prats. Jo sincerament penso que falta claríssima de Prats, que ha parat a Mauro Meló com li ha donat la gana, sincerament. Li trau targeta a Mauro? No. Sí, sí. No, crec que la traurà Prats. No? A Mauro no té ningú sentit que li pugui treure una targeta, sincerament, el que s'ha vist així en directe. Home, està esperant-se que és el ser Prats, imagina que li traurà Prats. També fent aquestes funcions defensives el centrecampista de la Unió Esportiva Castellonense amb vocació d'atac, número 8, però trencant també. I el que sí que es pot observar des d'ací, no sé si arriba també a les seves pantalles, crec que sí, és la contundència i la forma de parlar que té l'àrbitre amb els jugadors. La veritat que és un tan curiós. Com sap que se li ha anat un poc de les mans el partit amb eixa possible fora de joc, amb la situació de l'expulsió de Siscar, amb les targetes tretes en eixa xicoteta Tangana, que n'ha sigut Tangana, amb la reclamació també de jugadors front a la línier d'esta banda del partit. Se li veu nerviós també a l'àrbit, us ho puc assegurar. Segur que sí, perquè ell voldria tenir l'eliminatòria com havia tingut a la primera part, que anava tot bé, sense ningú problema, ni ocasions per un costat ni per l'altre, pràcticament sense targetes, però ara s'ha capgirat tot perquè estan els ànims més a flor de pell i bueno, i l'àrbitre li se nota també aquest nerviosisme. Ara va altra volta a la banda. I ojito que hi ha targeta. Targeta per a Pepe Pons, targeta per a Pepe Pons per reclamar, no sé què estaria reclamant, però targeta per al segon entrenador del Club de Futbol Gandia. Ja serà listo, no eixixen del partit, queda un partit de tornada i són molts minuts. Hi ha que pensar que no és el partit únic, és una eliminatòria, és partit d'anar i tornada i no... I les targetes, la veritat que no es beneficia, de moment ja tens un jugador menys. I esperem que des que estiguen traient targetes no estigui ningú apercibit de suspensió.
No, arriben nets, jugadors arriben nets a este partit. Des del play-off arriben tots amb 0 targetes. No jugar la tornada. No, Siscar no, clar, Siscar no. Evidentment, arriben nets de la lliga regular, però evidentment amb la targeta roja de Will, la tornada a l'Olague l'haurà de jugar un altre jugador, però també vos dic que no, no té problemes en aquest aspecte. No, però Siscar és amb Álvaro, amb el propi Mauro. Siscar és futbolista que el firmen pel play-off. Sí. 45 minuts i bueno. Però bueno. Per molt bona plantilla, al final són jugadors... Aquestes curiositats, no? Que no pots utilitzar ja. Yeah. Un jugador que t'aporta una condició i que de moment ja no pots comptar en ell. Bueno, però aquestes curiositats, jo recordo l'altre dia, en la final de l'Europa League, trauen a un jugador sols per a tirar el penal en la tanda de penals a falta de 3 minuts per a que finalitzi Ramsey, i és l'únic jugador que erra el penal en la tanda de penals. Al final, aquestes casualitats de la vida, bueno, pues, moltes vegades es donen en el futbol. Resta del castellonense que... Que és perillós, sí. És perillós, eh? La paret és perillós, també, sí. Estan tots en la zona central fent una línia per intentar amagar aquesta jugada assajada per part d'Iñaki Rodríguez, l'entrenador de la Unió Esportiva Castellonense, quan marca jugada i traurà el córner en curt, en molt curt, amb Òscar. Òscar, que semblava que pegava la porta, i llançament des del cantonet de l'àrea gran. Completament fora. Sí. Completament fora de Vaquero, ha sigut el jugador, quan hi haurà canvi, entra. Tirat a porteria. Eixa seria la idea, que s'entrarà al segon pal i li ha tirat, i li s'ha anat molt. Però ha decidit jugar-se-la. Va entrar, com dèiem abans, amb el número 10, per part del club de futbol de la Unió Esportiva Castellonense. Marcos. Va entrar Marcos. És Marcos. Marcos Santos. Marcos Campos. Marcos, perdó, Marcos Santos. Marcos Campos, perdó, no, abans Marcos Santos, no sé per què. Sí, Marcos Campos. Abans Marcos Santos, jo dic Marcos. Ho he dit també així, no? Sí, no, Campos. Sí, que és el màxim anotador del castellonense, sí. Sí, el conec, però perquè, bueno, no perquè l'hagi tingut, sinó perquè juga contra ell, m'enfronta moltes vegades contra ell, i és un jugador que hi ha que tindre en contra, Marcos Campos, amb set dianes, és el màxim, com dèiem, màxim anotador d'este castellonense. No són moltes, perquè sí que és de veres que està molt repartit. Els 46 gols a favor de la temporada regular del castellonense, però amb 7 és el que més n'ha notat. Marcos Campos, que havia dit jo Santos fa un moment. Vicent Campos i Marcos Campos. Vicent també jugava al castellonense i Vicent ja s'ha retirat perquè és més major. I els dos del mateix tall, guerreros, amb molta futbolistes d'estos que, bueno, que t'agrada tindre un equip perquè te compliquen molt les coses a la defensa rival. No? Sí. Bueno, pues ha sigut el moment del gol, i el joc continua sent exactament el mateix que al principi del partit, en la primera meitat. Vicent Campos va jugar al Gandia. Va jugar al, no, no, no. El germà de Marcos Campos va ser futbolista al Gandia. Coneixerà, per tant, l'Olague d'una forma o una altra Marcos la setmana que ve. Ja anirà amb l'experiència d'haver-lo xafat. No com a jugador, Marco, però sí com a... No, com a germà de jugador. I ell també l'ha jugat, segur. Sí. Ell també. Lloc, n'hi ha jugada peligrosa, Santi, per la banda dreta, intentant combinar una vegada més amb Òscar. Molt bona parada de Cata. Aquesta vegada sí, Cata, sense preocupació excessiva, ha pogut parar un baló que rematava Òscar des del centre de l'àrea gran, i que ha tirat directament al centre de la porteria, d'ahir les facilitats també de Cata per a poder parar este baló. Una miqueta més, jugar elaborat per part del castellonense, des de la defensa, arribar per banda, centro, remat. Una altra targeta per a l'any. Bueno, hi ha un poc més el castellonense. En més espais, sí. Claro. Xaugar el pilla fora de puesto i arribar. I en el repliegue, pues... Marcos Campos, que estava mirant ara la seva llista d'equips, ha estat, bueno, porta 5 temporades en el castellonense, ha estat en l'Alcúdia, en l'Oltinyent, el Llosa, l'Eldense, l'Alzira, però en el club de futbol Gandia, pel que sembla, en este llistat no està. Gandia va ser Vicent Campos. Sí, però ell va jugar com a futbolista en el Guillermo Lague, no en el Gandia, però sí contra el Gandia. Ah, bé. Coneixer el canvi, dic, home, ja ha jugat allí com a rival del Gandia, clar, evidentment. Home, allí segur, clar, això seguríssim. Com a jugador del Gandia era Vicent el que va jugar.
I si no, contra el Club de Futbol Gandia, contra la Unió Esportiva Gandia també hauràs jugat en alguna ocasió. Sí. Bueno, crec que... Bueno, crec pues que falta a favor. Havia tret una blanc i blau. Però no he vist ben cert aquí ha sigut. Nova targeta, efectivament, per a el jugador del castellonense. És la cinquena targeta, bueno, la sisena comptant la roja, la cinquena groga més la roja de Siscar. Són sis targetes ja les que portem en este partit. Traurà, estan posicionats, molt ben posicionats, Mayol i Gorcha, per a intentar traure esta falta, que és, veurem si va directa o fan jugada assajada. Pues directament a porteria, rebota en la barrera del castellonense. Segona jugada per a que arribi el baló a Maro Melo, perillós, fora de joc. Alça la banderola al línier, fora de joc. Més clar era el del gol del castellonense, no l'han vist, eh? Estan patint molt, eh? Hi ha molta tensió en la zona de la grada on tenim els aficionats del Club de Futbol Gandia. Ha d'estar Nico Schaffer, no ha d'estar Nico Schaffer molt fastidiat perquè no li doni entrada, no? Nico Schaffer va perdre, si no recordo la titularitat, fa 4 o 5 jornades. Ja no tant per problemes físics, sinó perquè jo crec que Ferrandis ha volgut fer un canvi també en el centre del camp amb Gorcha, sí, i Òscar Bertó, perquè ell està així, sí, i en la penúltima jornada va disputar, sí, els últims minuts sense problemes, sí, sí, a l'Olau. Sí. Nico ha jugat ahir al castellonense també, coneix l'estadi, coneix el... Sí, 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 clar. Bueno, és raro perquè un futbolista que en la mitja punta te pot donar alguna cosa. El que passa és que al tindre un jugador menys en el terreny de xoc, pues, a lo millor també aquesta posició pues, és un poc més complicada de col·locar. No? És el que han parlat, jo crec que des del principi de temporada, no? Hi ha jugadors que no li afavoreix el sistema d'aquest nou entrenador, com va vindre, però bueno, els resultats són els que manen i n'hi ha que acatar, n'hi ha que treballar i els resultats pues, li han donat la raó al míster. A Ferrandis, evidentment, el que és evident també jo crec és que és indubtable la qualitat que té Nico Schaffer, jo crec que ningú pot dubtar ni un sol segon de la qualitat del centrecampista gandià, del Club de Futbol Gandia, tant en temporades anteriors, l'any passat precisament d'este mateix playoff estava jugant l'Oella amb el castellonense, i sense la fortuna de l'ascens, i de nou canvia d'equip i torna a jugar un nou playoff amb moltíssim protagonisme durant tota la temporada, llevat pues això, dels últims 4-5 partits, com sí que és de veres que ha perdut la titularitat, també amb l'entrada d'Ayoce i Malón per la banda dreta, i per a donar-li més centrecampisme a Gorcha, que al cap i a la fi és la seva, sí, posició natural. I a Jose, per exemple, és un altre futbolista que potser ara en la posició de lateral, però bueno, per la seva condició de que arriba més i pot centrar algun baló més, i potser li vindria bé el Gandia. Però bueno, de totes formes, el Gandia també ara està en la tessitura de dir què fa, me'n vaig a buscar l'empat o me'n vaig a reforçar un poquet que no encaixa el segon gol, perquè estem en un jugador menys. Pues bueno, també seria important acabar el partit 1-0 no és un mal resultat, a pesar d'estar en un futbolista. Claro, perds un futbolista, per tant, 1-0. N'hi ha que pensar que queden 90 minuts més en casa i... 1-0 és un bon resultat, tenint en compte que això aprendeu... És igual, tens que marcar en casa també. 0-0 tenies que marcar i 1-0 tens que marcar. Si tens l'obligació de marcar, exactament igual. A veure què li passa a l'assistent ara, alguna passa. Ara l'assistent li està dient alguna cosa a l'àrbitre, que sembla que traurà una targeta groga també a la banqueta del castellonense. Com dèiem, no sé, prou protagonistes els àrbitres d'aquest partit. Iñaki Rodríguez sí que li demana disculpes, diu, a lo millor tenia raó, sí, no claro, ho sé. Imagina que sí, no? Vull entendre que sí. Demana disculpes perquè la jugada clara, no ha vist el que tenia que veure i, bueno, no, la veritat és que no estan massa acertats el trio arbitral. Però el que hem vist... Igual estem parlant més del counter perquè sí. No tenim... Que quan despeja el porter es considera segon jugallà, però en el remat però ella ja està fora de joc. Però ja aprofita, el primer tir ja està en terra. Per tant, jo entenc... Va que com ara... Però així el que estaven dient, que també estava la possible opció de que Cata ja ha tocat el baló després de que tocarà, sí, el pal. I per tant, al tocar el baló, sí, Cata després, sí, de que toqui, sí, el pal, es compta com a segona jugada i eixe, claro, fora de joc, claro, desapareix. Doncs, sí. Podrien estar dient per així també els aficionats, sí, del castellonense. Igual... Però
Y habría que tener el reglamento más evidentemente y saber Cata, exactamente Cata es ser que, es ser el que ha pasado. Valor después del rechazo del sí. pal. Por tanto, igual puede ser que considere una segunda jugada. Y que siga un pase, digamos, de Cata al jugador que está fuera de juego. Por tanto, antes, no sí. fuera de juego y las nuevas normativas, es posible que es considere como a segunda jugada. Sí, o que considere un pase del jugador al porter, claro. Ojo. Sí, cuidadito en ese llançament de Santi, cuidadito perillós també, però molt desviat, sense perill per a la porteria del Club de Futbol Gandia. La veritat que no s'acaba d'entendre moltes normatives que trauen. O sigui, un jugador que xuta fora l'àrea, tens un company en fora de joc, el porter el que no pot fer és deixar el baló. Tu intentes despejar-la, claro, però continua, és la continuïtat de la jugada. La jugada més clara és el que va passar en Eric García, crec que va ser en el Mundial, no? Sí, en el Mundial, sí, efectivament. I va intentar tallar el baló i diuen que no. Habilita. Habilita perquè la taca diu que és una sola jugada. No té ningú sentit perquè el que vol és tallar el baló, no vol fer ningun passe ni vol... No pots deixar el baló pensant que va a pitar el joc, si no pita encara t'haurem matat més, si no arriba a pitar, per tant... Jo dic que no acaba d'entendre moltes voltes. Eixa situació és claríssima perquè a més recorde, clar, el que marca la normativa per tant és que el defensa el que ha de fer és oblidar-se de la jugada, no anar a defensar. En la jugada que parlem d'Eri García, clar, no té ni cap ni peus, evidentment. El que intentes és tallar el passe i que eixa acció d'intentar tallar la jugada serveix per habilitar la jugada, però la veritat que no té molt de sentit. Ahí seguim veient la jugada repetida del gol, primer para, després del tir de la frontal, el toca... I després anava al baló dins, torna a despejar el baló i ahí és on possiblement habilita. I després la torna... No, però la toca abans de tocar el... Bueno, però és igual, claro. Però es pot considerar que és un passe del porter, que la toca ahí i que és una segona jugada. Sí, habilita el jugador. Bueno, però... Complicat, complicat, evidentment. Complicat d'entendre, siga com siga, complicat d'entendre un poc el que ha ocorregut i, evidentment, també, sense arribar a ningú tipus d'extrem, evidentment, també... Però sí, és cert que no està... Comprensible l'enfado també dels jugadors. És cert que no està molt acertat en el porter en el primer xut. No, no massa. A l'hora de despejar, pràcticament i quasi se la clava. De fet, este que refereix ell mateixa, tornar a despejar perquè el baló entrava dins i és quan el baló pega en el pal i rejeçat i... Eixa jugada, si no pot blocar directament, fer una parada de blocatge, el que ha de fer en els dos punys és despejar perquè un lateral, però ell el que vol és prolongar la córner, està molt lluny de la porteria i pràcticament se la tira ahí dins. Sí, ahir no ha estat massa intel·ligent Cata, per cert que també ha estat incorporat per a este playoff d'ascens. En este cas, per la lesió de Pablo Coronado. Un Pablo Coronado que també és de veres que ha... Donava molta... No dic que Cata no ho faci, jo crec que també ho fa, evidentment. A mi també em dona seguretat, però la seguretat que ens donava a tots Pablo Coronado jo crec que és insubstituïble. Inclús Vicent Puig quan ha tingut que disputar partits. Vicent Puig, el partit que ha jugat, ha estat molt bé, molt bé. Sí, per supost. Bueno, doncs després del cooling break torna a començar aquesta segona part, 34 minuts portem, 15 per al final de la segona meitat. 15 minuts per intentar un poc l'èpica d'intentar almenys empatar o de mantindre un resultat que no seria del tot super desastrós, però que evidentment et donaria desavantatge en la tornada. Veurem com es evolucionen aquests 15 minuts. És Mike Thomas el que intentava la centrada directament. Bueno, li lleva el baló, el propi defensa al porter. Cuidadito, Saugar jugant amb Gorcha. Molt ben defès per part del castellonense, que s'ha llevat aquest problema ràpidament. Quina llàstima, perquè ha passat el baló per ahí davant de la porteria i no hi ha ningú del Gandia que pugui rematar. Oportunitat claríssima quan comencen a il·luminar-se també els focos d'aquest Antonio Escuriet de Castelló en la Ribera Alta. I també vaig a dir-te una cosa, vaig a dir-vos una cosa. La zona dels ultres del castellonense no s'ha callat ni un sol segon en els 90 minuts. És la seva feina, no?
ho dic com algo positiu, que han estat animant constantment, inclús quan el joc estava seguint prou regulinxi, han estat sense callar-se ni un sol segon, i també és de parlar bé d'ells, vull dir, jo no sé estos ultres com seran, però que estan animant moltíssim al seu equip i donar-los enhorabona també, evidentment. Ha hagut algun càntic desafortunat, també vaig a dir-vos, però que no anem a reproduir, bueno, evidentment. Sí, però bueno, habitualment, això és habitual, en aquest tipus d'aficionats. No? De tots els I sembla que t'has sentit... Sí, per supost. T'has sentit, Jesús, ara anirem al possible canvi del Club de Futbol Gandia. Els que van entrar ara són López i Johnny. López amb el 20 i Johnny amb el 21 per al castellonense. I els dos jugadors seleccionats per eixir, per cert, aplaudits per tota l'afició, són, per una banda, Prats, que a més venia amb una targeta, i crec que Òscar és l'altre jugador. Pues López ocuparà la posició de mig centre, on està Prats, però Prats és un poc més mitja punta i López té pinta de ser de timer defensiu per a reforçar aquesta zona, no?, de mig del camp. I veurem per qui entra, perquè crec que se n'ha eixit Gorcha, efectivament. Sí. Estos canvis, a mi, des que s'inisquen per l'altra banda, m'agraden tampoc. Ha eixit Gorcha per la part d'enfront del terreny de joc i ha entrat Nico Schaffer, que per cert s'ha saludat justament ara amb alguns jugadors del castellonense, evidentment, per el seu pas la temporada passada. Sí, pues Nico pot aportar molt sempre i quan el Gandia tinga més possessió del valor. I a més, el valor parat també és important. El valor parat també és important. Què ha fet, gols? Sí, gols importantíssims, a més, Ha donat punts al Club de Futbol Gandia, sobretot les coses que som a valor parat. A valor parat té un guant al peu, com sol dir-se, i la posa exactament on vol posar-la. Veurem si té alguna oportunitat d'estes el centrecampista del Club de Futbol Gandia. Recordem que ha passat per les files d'entre altres l'Elx, el Villarreal i grans equips com l'Alcoyano o l'Eldense. Col·loca un poquet ahí la bandeta dreta, un poquet escorat a banda dreta, Òscar Bertó serà el mig centre i Nico Schaffer i Michael seran els dos interiors un poc més avançats. I a veure si poden arribar a deixar segona línia. Corner? No. Reclamaven possible corner, però no. El banderí marca porteria. Molt cabrejat, he de dir-vos, Adrià Fernández amb l'arbitratge que està vivint. Molt, molt cabrejat. No ha sigut decisiu. Jo crec que cada dos equips els mateixos fan. Home, no ha sigut decisiu segons si és fora de joc o no. Home, ahir sí, ahir sí. Jo crec que... Pues, ja et dic, pràcticament no ha sigut, però sí que és de veres que para molt el joc, no dona continuïtat. Jo crec que ha influït prou en el joc, però en el sentit de no donar-li continuïtat, no beneficia a ningú. De contribuir a que siga... ha contribuït a que el partit siga lleig. Sí. A que el partit siga lleig. I s'haurà d'analitzar molt bé, evidentment, encara que servisca de poc, perquè una vegada ha pujat al marcador i ha anotat en l'acte, però s'haurà d'analitzar i estic segur que s'utilitzaran en profunditat les imatges de Telesafor per analitzar aquest possible fora de joc del castellonense en el gol que ha pujat al marcador, evidentment, per a posar l'1-0. Valor parat ara mateix, serà el castellonense el que intenta fer la internada també. En este moment també perillós, com sempre, tots els valors parats. Veurem l'estratègia que utilitza el Club de Futbol Gandia a nivell defensiu, tirant passos cap enrere i ha tornat a confiar-se moltíssim, Cata, una vegada més. I així ens... Sí, se'ns ha parat un poquet el cor una vegada més perquè s'ha tornat a confiar molt, Cata, per a deixar passar el valor, encara que tenia algun jugador del castellonense prop. Però un valor dins l'àrea menuda... No dona molta seguretat i, sobretot, confiança a la defensa. No? Tindre un porter que saps que va el que vaig ahir, es fa en ell i te dona molta seguretat, molta confiança. A mi m'agraden els porters que si t'he de portar un defensa per davant te l'emportes, no? Però va el que vaig a l'àrea menuda, m'agrada porters que isquen, que siguin valents i que no que isquen baix d'espals. A més, habitualment, com bé dius, Marcos, en aquesta situació el 99% de les vegades te les de guanyar el porter sempre.
a la hora de buidir un posible sí, penal. Es más fácil. En el área menuda, si el portero es. A favor del claro. portero que no. Ah, claro. Sí, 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 efectivamente. Bueno, comenzando sí, a combinar, sí, joc combinativo sí. del castellonense, pero sí, sense fortuna. Sí, veient que el Gandia està un poquet més descol·locat, bueno, està en un jugador menys, per tant, hem vist a Òscar Alberto que estava un poc fora de lloc i estàvem fent un rondet pràcticament entre els tres jugadors del castellonense. Però, bueno, mentre no arriben amb molta claritat a l'àrea, pues, per lo menos no mos preocupa massa, no? El que passa és que... 5 minuts per a que finalitzi aquest partit. El valor no li agrada a ningú. Hi ha que recordar que el Gandia també ojo. Està en un bueno, joc hi ha perill, bueno. Perdó, Marcos? Que el Gandia està sí, en sí, un sí, joc sí, més. Clar, sí, sí, per això. Un per esforç això. També. Claro, claro, que no li agrada ningú córrer darrere del valor, per tant, tenen que centrar-se un poquet i mantindre el castellonense el més lluny possible de l'àrea nostra i, bueno, que vagin passant 10 minuts perquè, bueno, el resultat no és ruïn, no? Bueno, ahí estava la falta que rebia per part de, si no crec mal, de López, Nico Schaffer. Una falta claríssima, evidentment. I en situacions com aquesta ha de començar a créixer també des d'esta situació el Club de Futbol Gandia, intentant també donar aquesta profunditat en aquests 5 minuts que resten, més el temps afegit. Jo crec que arribarem probablement fins al 50, podríem dir, entre el gol, la mitja tangana, que no ha sigut tangana, sinó les reclamacions dels jugadors, més el cooling break, i la situació que hem viscut, probablement fins al 50 arribarem. I anem en compte amb Ivan Malón, que s'entrava a la perfecció, però no arribava ningú jugador del Club de Futbol Gandia. I atents a esta contra. Esto és Johnny. Johnny controlant i jugant amb Marcos Campos, però finalment la defensa ha estat ben atenta i una vegada més para el joc l'àrbitre d'este partit. Ara no sé massa bé per què, però l'ha parat una vegada més. I Escata, jugant en eixa zona defensiva del Club de Futbol Gandia, en David Saugar. Espai per davant per a poder pensar-se bé la jugada. De nou per a Cata. Iñaki, que no vol, ni que vagi a pressionar. Estem veient el míster de... No, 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 no. En el braço, digues, tranquil, replegaets, tranquil, replegaets. I dona per bo este resultat, però bueno. Jo crec que el castellonese, sobre, per cert, tenint un jugador més, hauria d'haver intentat resoldre l'eliminatòria. El resultat és els dos bé. Sí, però bueno, el Castellonense guanya en casa. Castellonense ha jugat tota la segona part en un jugador sí. més. I el Gandia, pues, bueno, 1-0, un jugador menys. Pues... Sí. Per cert que per a seguidors del bàsquet acaba de finalitzar la final de l'Eurolliga, ha perdut el Madrid 57-58 contra els turcos, contra Nadal UEFA. Ho sent molt així bé, pues, Madrid, pues. Marcos es riu, Marcos ja es riu. Jo no dic res. No, no, simplement jo sé que hi ha seguidors que li agrada tot, però prefereixen voler a Gandia i estar atents a l'altre. Doncs pues ja queden informats, que acaba de perdre la final el Madrid, 57-58, contra el Anadolu Efes, turc. Ja està. Tota la referència que anava a fer és aquesta. Està bé, informes, està bé que informes. És informació pura i dura. Bueno, sembla, cuidao, perquè el castellonense no ho ha dit tot encara, encara queden un minut de temps reglamentari, segons el rellotge que tenim així a l'Antoni Escuriet, per cert, un rellotge, una crona, un marcador prou modern, podríem pegar-li una miradeta des del Olague, i un minut, més el que afegisca l'àrbitre. Que jo crec que haurà d'afegir 4 o 5 minuts, com a mínim, perquè en la jugada del gol s'ha perdut molt de temps, més el cooling break. I hauria de ser... Per cert... Digues. Que ha anotat el segon gol el Buñol, sí? En eixa altra semifinal que podria afectar-nos en el cas de que el Club de Futbol Gandia passar a esta eliminatòria. Ui, Òscar. Targeta claríssima, sí, sí, sí. Targeta claríssima d'Òscar. Hi ha hagut lío ahí, En Brines. El Gandia... Ha hagut lío en Brines, que ha anat allà... El que pot fer és entrar ahí, El Gandia té que ser listo, no clar. En eixa garra. Targeta a Òscar segur. A Òscar segur per la falta, perquè és una falta de targeta. Hasta ahí tot correcte. I a veure prou, com que decideix l'àrbitre en el que acaba de passar. No, n'hi ha problema. No, a Brines roja. No, pues sí, targeta roja. Sí, targeta roja. Crec que a Brines. Jo crec que a Òscar. No, no,
Crec que ha sigut a Brines. No, Òscar li ha tret la groga. Crec que ha sigut a Brines. Sí. A Brines segur. A Brines per l'espelta, no? I això no li pot passar, evidentment, al Club de Futbol Gandia, perquè no ha d'oblidar-se que amb 1-0 està tot obert i la tornada necessita jugadors. Des de Raere, que no té ningú sentit. Jo crec que no està seguint intel·ligent. No sé si li treu la groga a Brines i la roxa. No, la roxa a Brines, el que se'n va a Brines, correcte. Sí, crec que no està seguint intel·ligent. Sí, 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 sí. Se'n va a Brines, efectivament, ja està al vestuari. El que ha de fer ara en dos jugadors menys és que no es jugui ja ningú minut més. El míster no pot estar content. Efectivament. Independentment del resultat. Ja us puc assegurar que la cara... Oscar és a destemps. La cara del míster... I Brines... La cara de Fernández no és de bons amics. No té ningú sentit Brines que va llegar per ahí. El jugador que estava esperant-lo... Estava esperant-lo i conforme l'ha espentat ha anat a terra. I que continuen conversant, per cert, la línia d'aquest costat, del costat on estan les banquetes, amb l'àrbitre del partit. I mentrestant estem esperant que entri a Jose al terreny de joc. Claro, passarà Ivan Malón de central. Per l'expulsió de Brines i a Jose al lateral i retirarà, no sé, a un de... No sé qui retirarà. Perquè té que retirar un des de dalt i són els que acaben d'entrar. Pues se'n va Nico, se'n va Nico, se'n va Nico. I que acaba algú dels que acaba d'entrar, o ve Guerrero, o ve Nico, i pues Nico. Li demana disculpes, he de dir-vos, li demana disculpes Fernández a Nico, diguent-li, ho sent molt, però és que has de ser tu, ho sent molt. Ho accepta gustosament, Nico, perquè evidentment sap de la situació. No va posar de lateral a Nico, evidentment, de Nintayoce, perquè hi ha que reforçar-se el centre de defensa, per a guanyar aquest tipus de valors d'ara, per exemple. Així és. Així és, bueno, serà Vaquero, que llança la falta, jugada de nou d'estratègia. Fora de xoc, alça el banderola la linier, però deixa jugar l'àrbitre, no li ha fet cas, sí que l'ha mirada, però no li ha fet cas, i ella continua amb la banderola alçada. Ella continua amb la banderola alçada i l'àrbitre no li ha fet cas. I ella continua amb la... Ara estan diguent-li, que fora de xoc. Sí, continua amb la banderola alçada. I l'àrbitre... Està marcant-li fora de xoc, l'àrbitre ni s'ha enterat. No, fora de xoc, ara sí que s'ha enterat de l'àrbitre. Però l'àrbitre pensava que estava cridant-lo per alguna cosa i ella estava assenyalant clarament el fora de xoc, perquè quan crida l'àrbitre, el crida en el banderí en posició horitzontal i agafat en les dues mans. És per matar a l'interior, que estàs veient completament la línia, que d'un valor parat. Si estan fora de xoc, Jo crec que molt clar, perquè el valor parat està en línia, és per matar-lo a l'interior també, que no ho veig a... Però l'àrbitre, quan, bueno, el xest que li ha de fer l'assistent per a cridar-lo no és ell que estava fent-li, estava fent el de fora de xoc. Estem veient la repetició de la targeta groga a Òscar. I després li la troba a Brines. Jo he vist que se la guardava, però ha buscat la roxa i s'ha anat a buscar a Brines i l'ha de la roxa, sí. Bueno, el Gandia, que deixe passar el temps que queda. Ara sí que s'interessaria que no afegirà ni el cooling break, ni el temps que s'ha perdut, ni res. Perquè, bueno, dos jugadors menys sobre el terreny de joc i ja es nota. Evidentment, es nota moltíssim i ara el que han de fer, com estàs dient, n'hi ha dos balons, és intentar aguantar com puguen. Un altre baló per allà dins. Així no sembla. Falta ara a favor del Club de Futbol Gandia. Tranquil, Michael. Falta del Club de Futbol Gandia, sí. Tranquil. Situació complicada la que estem vivint en este Antonio Escuriet. Hi ha prou tensió, la veritat, per part de tots, per part de completament tots. Tiren coets i tot, hi va el tot. Sí, i alguna bengala hem vist també. Fora de xoc, de pronte alça la bandera aquell.
Un mes. Un altre mes. Si no me compliquen la vida, que tinc darrere dels coets, no? Ahí está la situació, sí, complicada. Sí. És un àrbit que té que tindre molta atenció darrere d'ell. I hauran dit... I fora problemes. Per cert, que també sembla que en la prolongació ha perdut la final de la Champions femenina el Barça contra l'Olímpic de Lyon 3-1. Això no li fa tanta gràcia, Marcos, eh? No, això no riu tant. Una llàstima per a l'equip espanyol de futbol, però bueno, és el que hi ha. Ha perdut? Fa un moment no dius una pena, Jesús. Ha perdut la final? Sí, s'ha preguntat Marc si ha perdut la final, les xiques. Dime, Marc, perdona. Sí, 3-1. 3-1, que antes no dies una pena, en l'Eurolliga. No, no. Més ha vist... Bueno, anem a deixar així. Anem a deixar així millor. Ens ha mort el Pablo Laso, que li va guanyar a Jasikivic una vegada i no li servi de por. Sí. Anem a comentar el camp de Castellonense millor. Bueno, sembla, ja portem, jo crec que almenys portarem ja 4 minuts de prolongació fàcilment, en este partit. Jo crec que no tardarà pràcticament res en pitar el final. El club de futbol Gandia que ho intentava i reclamaven un penal que me sembla que cal pillar. El final, sí. I final del partit. I final del partit. Però bueno, final del partit. Que no n'hi ha escames, que no n'hi ha escames. Però que han fet ara i Òscar Bertó, la gent no. Em buscarà a la mínima. Ah, no. A qualsevol jugador de Gandia, jo crec que l'àrbit ara... El que fer és apartar-se d'ell intel·ligent i... Ara ja pitat el final, ja no n'hi ha res a treure. A veure... No n'hi ha penal, ahir no n'hi ha res. Es queixava, crec que era Mauro, no? D'un colp, una colzada en la cara... Li trau el braç, però jo crec que no és... Veiem des de molt lluny, però no crec que siga... La veritat que no anem a negar, perquè jo crec que és una evidència, que l'arbitratge no ha sigut el millor arbitratge per a un play-off d'ascens, per a una nadada d'un play-off d'ascens de la història del futbol. Jo crec que ningú pot negar... El partit de Lliga General tampoc ha sigut un partit bonic o de vore, perquè la primera part ha sigut prou roïn, perquè per part de ningú dels dos equips no hi ha hagut ocasions clares. I ara, aquesta segona part, tampoc n'hi ha hagut ocasions clares. L'única ocasió és la del gol i ha sigut una jugada aïllada, perquè tampoc recordem que Katach ha tingut massa feina, més que la jugada desafortunada del gol. I... Sí. La pròpia jugada, que ha sigut una doble ocasió, que la segona, bueno, amb això possible fora de joc, que sembla sí. Que sí que és. I després, a partir d'ahir, el Gandia en un jugador menys, pues, ha sigut, ha sabut estar bé en el terreny de joc, que no li generen ocasions de gols, que era lo important, i ell, en alguna jugada ja, intentar apropar-se a l'àrea del Castellonense, però no ha pogut ser, no? Per tant, de totes formes, no queda obert per a la tornada, no? Crec que... N'hi ha que ser crític i el Gandia, per a mi, el més preocupant és que no ha creat ni una sola ocasió de gol en tot el partit. No ha vist un equip en ambició d'anar per la victòria. És cert que és la seva forma de jugar durant tota la temporada, però acabes d'arribar a un play-off. O demostres alguna cosa més o tires una miqueta a la sort, no? Que puguis tenir alguna ocasió i puguis marcar-la i puguis guanyar. Jo crec que té que ser més ambiciós l'equip. Tens un equip per a poder demostrar més del que has demostrat avui. Per a mi, decepció total en el sentit que no has creat una sola ocasió de gol i tens un equip que crec que tens que fer més. I estàs jugant un play-off. O sigui, ho sent molt, però és el que sé, que és el que he vist durant el partit. Has estat esperant al final a veure si d'alguna forma tenia alguna reacció al club Fulgandia, l'entrenador, però has vist que no, ha eixit a... La porteria a zero, si tenim alguna ocasió i la podem fer bé, pensat en el partit de tornar, i jo crec que un play-off és algo més que el que has demostrat avui. Jo dic de lo roïn del partit, que realment ha sigut molt roïn, el resultat no, i tot i com ha acabat el partit, en dos jugadors menys el Gandia, el resultat no és roïn. La tornada està ahí, el Gandia tindrà que anar, evidentment, a marcar un gol, i jugar a casa, afrontar, esperem a la seva afició, que la recolze en massa, diguem, i a veure si són capaços d'alguna manera revertir la situació. A veure, Marc, que sembla que té
Sí. Efectivament. Este va el capità del Club de Futbol Gandia, Ivan Malón. Per tant, avui no, sembla que no s'ha pogut jugar pràcticament durant els 90 minuts. Això és un playoff, assisten això molt la vida als dos equips. N'hi ha molta tensió, molta intensitat. Crec que hem fet un partidasso. El que no podem controlar són aspectes que no podem manejar, no? Que són les decisions d'altres persones. Respetem a tot el món. Queden 90 minuts molt llargs en el Guillermo Lagüe i en la intensitat d'avui en els meus companys Muic. Em vaig a la boca. Hem vist reclamar amb molta vehemència a l'àrbitre, no? És més, explicant-li des de terra, no? Que era un possible fora de joc. Ho veieu? Vosaltres ho teniu molt clar, de què ho és? És una jugada d'un centre lateral, a més, jo soc l'últim defensor que talla el primer centre, me alça de terra, xilla la meva defensa, que eixen fora de l'àrea, eixin fora de l'àrea, n'hi ha un disparo des de fora de l'àrea i n'hi ha un jugador d'eix en l'àrea xicoteta, que és el que acaba pitjant el valor. Crec que no, és una acció que no... No té ningú tipus de discussió, no sabem realment què és el que han pogut valorar o m'agradaria saber o m'agradaria que diguera pues, hem pres la decisió de pitar el gol perquè no ho sé, perquè estava allí l'Ave Maria o m'encantaria saber quina és la decisió que ha pres perquè és una decisió, és una acció al nostre punt d'entendre molt clara, no? Com per tindre un error tan groser. La veritat és que sí, més en una situació com aquesta. La part positiva, podríem dir 1-0, tot obert, realment, tot completament obert, 1-0, ara toca jugar a casa i evidentment estan totes les opcions obertes per a poder continuar a la final. Sí, com t'he dit, 1-0 és un resultat molt curt. Crec que no s'han merescut més, inclús nosaltres hem tingut ocasions i una altra decisió un poc, podem dir, casolana, l'última jugada del partit. N'hi ha hagut una colzada a Mauro Melo més que clara, molt òbvia i no ha volgut pitar-la. Directament s'ha netejat les mans, ha pitat el final del partit i tot el món a casa. Ara també a pegar-se a dutxa amb els companys, a parlar, a analitzar tot el que ha passat i la setmana que ve a l'Olau a donar-ho tot. Moltes gràcies, Ivan. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. Bueno, Ivan Malón, capità del Club de Futbol Gandia, que evidentment no ha estat content com ens podíem imaginar, no? Molt crític, entre altres, amb el conjunt arbitral, que com no podia ser d'una altra forma també, i té molt, molt, molt convençut, té molt, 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 molt clar que era fora de joc per una banda i que era penal, el que havíem dit també, per l'altra banda, amb eixa possible cosada a Mauro Melo en l'últim segon del partit, on finalment l'àrbitre ha decidit pitar el final, llevar-se les mans, com diu Ivan Malón, i acabar. Jesús Moratal, Marcos Estruc, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres des de l'altra part, no? Des del plató de Telesafor. Nosaltres així, bueno, ho hem viscut tot un poc estrany, perquè ha sigut, com bé digueu, també un partit estrany en tots els aspectes. Ara sols queda que la setmana que ve, probablement diumenge, el Guillermo Lagüe visquem un altre partit, el partit que li agrada al Club de Futbol Gandia i que intenta néixer remuntada. 1-0 és un partit completament obert. Què passa? Nosaltres ens despedim. Moltíssimes gràcies per estar a l'altre costat. No, disculpem per aquests xicots problemes tècnics de la primera meitat que hem pogut aconseguir solucionar en la segona meitat. I tornem la setmana que ve amb la tornada al Guillermo Lagüe, somiant amb el Club de Futbol Gandia per estar en eixa final i lluitar per l'ascens, que serà el proper 4 de juny en Quart de Poblet. Gràcies, Marcos. Gràcies, Jesús. Gràcies a tots els tècnics que fan possible este directe. Tornem el proper partit. Adéu, adéu. Una abraçada. Soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vital Denta ha patrocinado este directo.